Serà la princesa de casa. La Concepció serà un nen, fort com un roure, l'hereu de la família. A veure, de seguida vindrà el doctor. Quan arribi ens dirà el que és i ens sortiran de dubtes. Sí, la maquillaré, li posaré vestidets, li compraré nina, Josep. Que serà un nen, i jugarà a futbol, i tindrà molts amics. Dia... Doncs ja tenim els resultats. Com us agradaria que fos? Que sigui el que vulgui, que sigui com vulgui, que sigui qui vulgui.